Bueno, s'ha vist el que veiem durant tota la temporada, un equip que competeix. Era important revertir el que va passar la setmana passada, està oblidat, ho hem demostrat, cada equip va a totes, mil de dificultats cada partit, que ens fiquem nosaltres també amb elles. Ja et dic, hem tingut les primeres ocasions de corna, la primera corna que tenen ells ens marquen, són situacions que hem de controlar. Bueno, ja et dic, contem perquè l'equip vol, perquè l'equip demostra, perquè l'equip té molta força, però bueno, decebut perquè bueno, era un dia que havíem de sumar de 3, ja et dic, l'afició, com sempre, agraïts, i ja et dic, si seguim així estic segur que les coses arribaran, estem en una dinàmica, més enllà de que, repeteixo, volíem sumar 3, estem en una dinàmica de que l'equip està en confiança, l'equip està millor, l'equip transmet coses positives, ja et dic, decebuts pel resultat, però bueno, creient moltíssim en el que està fent. I tant, agraït que vinguin aquests jugadors a ajudar-nos. Ja tenim una bona plantilla, però ara pues, és evident que cap jugador es pot relaxar ni 1%. Benvinguts a tots, que es pugin al tren ja, està en marxa, anem ràpid i tenen que pujar a ajudar des del primer dia, com han fet avui, i tant de doncs ajudin moltíssim tots els que han arribat. Sí, queden molts dies per preparar-se. La veritat que avui, el dia calorós, un equip que et fan el límit en cada moment, jugar amb 10, que hi ha molts més espais, tot el partit ha sigut un desgast molt gran, ja et dic, tenim molts dies per recuperar, però bueno, a casa no se'ns poden escapar més punts, hem de ser forts, perquè amb aquesta ajuda que tenim es té que notar, nosaltres tenim que donar més, però ja et dic, confiat en tot el que vindrà, amb la gent que ha arribat a sumar, i bueno, optimista tot el que ve.